Avui, des de la biblioteca, us proposem la lectura al mar. Visió d'uns nens que no l'han vist mai, d'Albert Conejero i Xavier Bogués. Avui ens endinsarem en una història amb final dramàtic, però que n'és d'apassionant quan t'empastifes d'allò que vols fer i que fascinant que és saber compartir el teu saber i experimentar amb altri els coneixements. Antoni Benages, un mestre amb majúscules, nascut a Mont-roig del Camp, província de Tarragona, destinat a l'escola de Bañuelos de Bureba, Burgos, on va exercir com a mestre. Benages empra la metodologia de Celestin Freinet, o sigui, a partir d'un tema, un pal de paller com a eix conductor, els alumnes dibuixaven i redactaven la percepció del seu entorn i si no ho coneixien, tiraven fil de la seva imaginació. Tot això quedava recollit en uns quaderns, un quadern com aquest, que ells mateixos imprimien. Aquests quaderns, a més, s'intercanviaven amb altres escoles de diferents països que feien el mateix. L'impremta i el gramòfon era una eina clau que ajudava a materialitzar tota aquesta tasca de recerca i creació del grup d'alumnes. Unes eines que pagava el mateix Antoni Benages de la seva butxaca. Aquesta metodologia, obra de Freinet, apostava per un ensenyament progressista que vol que l'escola i la vida vagin de la mà. Basada en fomentar la llibertat individual, elaborant judicis propis, o sigui, saber reflexionar, saber llegir i jutjar a partir dels coneixements adquirits, però no des d'una perspectiva codificada. Unes escoles mixtes on convivien diferents edats, sense classificacions de classe social. Freinet treballa i incideix en molts altres aspectes interessants i fonamentals pel desenvolupament de l'ésser humà. Ensenyar a pensar. Això és el que va fer el mestre Benages a l'escola de Bañuelos de Bureba de l'any 1934 fins al 1936. Ja us podeu imaginar el dolorós desenllaç. Antoni Benages va morir assassinat a conseqüència de les tortures d'alt calibre que va patir. No us vull destapar més perquè cal que llegiu el text, el mar, visió d'uns nens que no l'han vist mai. Paral·lelament a aquesta lectura, si us interessa, podeu trobar a les biblioteques de la xarxa de lectura pública de Catalunya diferents documents que ens parlen d'aquesta història. Així mateix, documentació que parla de la pedagogia Freinet. I dir també que hi ha una pel·lícula dedicada a la tasca que va desenvolupar el mestre Benages a Bañuelos. Després, hi ha una altra cosa que no volia oblidar, és que a l'any 2010 en Sergi Bernal és un fotògraf que destapa, és el que obre aquesta finestra, aquesta porta. Sergi Bernal fa un treball de cerca dels cadàvers de la repressió feixista. Amb això va un dia a Bañuelos i es troba aquest fet, aquesta història que nosaltres llegirem. I a partir d'aquí fa aquestes fotografies, aquestes fotografies i aquests articles que podeu trobar en aquest llibre que també tenim
a les biblioteques i que el podeu demanar si us interessa. Bé, llegim el mar i comentem plegades aquesta història real.